I voldria deixar-me directament a Sa Majestat, en la llengua que sé que entén, coneix i que parla. Així no. Amb la seva decisió d'ahir, vostè va decebre molta gent a Catalunya que l'aprecia i que l'ha ajudat en moments difícils de la institució. I gent que esperava de vostè un altre to i una apel·lació al diàleg i a la concòrdia.